Je voudrais, sans la nommer, vous parler d'elle Comme d'une bien-aimée, d'une infidèle Une fille bien vivante qui se réveille A des lendemains qui chantent sous le soleil Bonne tarde Je ne suis pas David candidat, je ne suis pas un autonome, je suis un candidat à la pouvoir, mais je ne suis pas un candidat No faré prediccions, allò que veurem avui són per mi moltes realitats constatables que es poden viure, es podran viure aviat i d'alguna manera la reflexió que els vull fer que en cap cas és política, no vinc a parlar de política, tranquils és cap on va el món, cap on va la nostra societat. Doncs som -hi. vostès han vist aquesta pel·lícula del Trascuni, no és pas de les millors, però serveix perfectament per il·lustrar d'alguna manera el que avui parlarem. Justament, la tempesta perfecta. El momentum, el momentum de la meva intervenció és aquest vaixell. Ho veuen? Doncs aquest vaixell som nosaltres, és la nostra societat. És justament el moment que estem vivint. Tranquils, no, no, no passarà res. Eh? però aquest precisament és el momentum i el lligo amb el fil conductor que és la disrupció. La disrupció que vivim com a societat. Per una banda tenim el creixement, el progrés, per altra banda el temps que passa. Normalment hi ha una línia, un creixement lineal, que és regular. Quan això canvia i aquest creixement esdevé exponencial és quan es produeix la disrupció. I tota la part fosca que vostès veuen a la pantalla és, dels que, és del que els parlaré seguidament. Deixem-me posar un exemple de disrupció que és eh, històric i és una disrupció que hem viscut tots, no? La indústria de la música. Eh, fa molts anys hi havia aparells que feien música, els discos de vinil van agafar ja amb molta força, van crear una indústria potentíssima, discogràfica potentíssima, van aparèixer els casets, fixint-se en tot cas que tot puja i després baixa fins a desaparèixer. Avui en dia els vinils són testimonials, els casets no existeixen. Els CDs, que va ser el màxim a punta, doncs també pràcticament, no és que hagin desaparegut, però queden amb molt testimonials. Les baixades i l'streaming que apareix al final de tot. D'alguna manera això representa una revolució de la indústria discogràfica, del model de negoci que ben bé no se sap com com resoldre'l. Fins i tot el model de negoci en aquests moments s'està qüestionant molt, el paper dels concerts, etc etc. Per exemple, vostè s'imagina una discoteca, una botiga de discos, una discoteca d'una emissora de ràdio, fins i tot podríem imaginar aquest teatre tot ple de discos, tot, absolutament tot ple de discos a patar. Doncs bé, el tinc a la butxaca. Avui aquí, avui aquí, cap tota la música que vulguis i més. És a dir, a mi em caben més música puc passar-los la música que vulguin amb aquest estri que tots els discos que es puguin imaginar junts. Per tant, aquest és un element de disrupció molt important. Anem a veure un exemple de disrupció actual. Els cotxes. Els nous cotxes Tesla conduiran sols. Apple vol comprar McLaren. Mercedes-Benz Mercedes, -Benz, Mercedes -Benz té dubtes ètics sobre qui ha de sobreviure en cas d'accident quan un cotxe condueix sol? Mercedes-Benz té dubtes ètics. O fins i tot els taxis del futur no tindran conductor. Els taxistes estan amoïnats per Uber. Jo entenc que estiguin amoïnats per Uber, però el que s'han d'amoïnar els taxistes, amb tot el meu carinyo, és per trobar feina aviat, per reinventar-se, per reciclar-se, perquè com a taxistes no tenen cap futur. Això és una, fi, una estadística real d'Uber, que en aquests moments a Nova York, a Los Angeles, a San Francisco, ja està baixant, està superant moltíssim el nombre de taxis. Però és que, a més a més, d'aquí a poc, els taxis aniran sols. Els taxis no portaran conductor. Uh, per exemple, penso en el TET que farem l'any 30. El 2030 el TET es farà al pavelló de Reusia. Ja. I aquell dia, pràcticament el 80% de la gent que vingui al TED no tindrà cotxe, perquè no li caldrà. Amb una aplicació del mòbil en tindrà prou. Bé, veiem com va Uber i el que representa, però encara hi ha més. La logística, el transport, també canviarà. Bé, de fet ja està canviant. Això és un exemple, Budweiser, la cervesa, això és un camió de la Budweiser que transporta cerveses que han estat carregades automàticament en aquest camió, prèvia distribució, prèvia planificació, i que fa una ruta, i fixin-se que el camió va sol. No el condueix ningú. O sigui, això no és ciència-ficció. Això és estricta realitat. Estem en un moment de disrupció en aquest àmbit que eh, canviarà radicalment les coses. Per tant, tot plegat ens aboca d'alguna manera amb aquest punt que dèiem abans, la tempesta perfecta, aquell punt de la gràfica, el que seria la quarta revolució industrial. La quarta revolució industrial, alguns diuen que si la tercera i la quarta són la mateixa, bé, en qualsevol cas, l'explicació d'avui no té més importància això, ja ho veuran vostès mateixos. Es caracteritza per tot un seguit de factors que, canalitzarem. analitzarem. Però anem una mica enrere primer. Què dir clar? En, aquest, en el context de la xerrada que estem fent ara mateix. Indústria significa la destresa enginyosa a l'executar una cosa. És a dir, parlem d'indústria global, no parlem de la indústria de la fàbrica. Eh? Parlem d'indústria global, hi ha molts tipus d'indústria. I parlem de revolució, no tant en el concepte polític de la revolució, sinó en el concepte social, econòmic. És a dir, la revolució com a canvi dràstic en l'organització dels mitjans de producció. I encara una altra cosa. Al llarg de les distintes revolucions, que ara repassarem molt ràpidament, sempre hi ha hagut un doble factor. El factor persona i el factor progrés econòmic amb les fàbriques, els avenços, etc etc. I el factor persona ha anat canviant molt. A la primera revolució industrial, les persones treballaven 12-14 hores. Pràcticament no tenien vida. Avui, les persones que treballen, doncs 8 hores és el que marca el conveni i tenen molta més vida més enllà de la feina. Per tant, els jocs els jos s'han convertit en uns jos polièdrics d'una manera molt, molt important. Sentada això, anem, anem, al cuit de la qüestió. I aquí potser resoldrem algú que tenia dubtes en si parlàvem de Groucho Marx o de Karl Marx. Jo parlava de Karl Marx, tot i que Groucho és molt respectable. Escoltem què deia Marx. La fàbrica és un sistema organitzat de màquines mogudes a través d'un mecanisme de transmissió per un autòmat central. Un monstre mecànic amb un cos que omple edificis sencers i amb un poder diabòlic que inicialment amagat darrere el moviment lent i mesurat de les seves extremitats gegants acaba per escalar en el remolí ràpid i furiós dels seus incomptables òrgans. Quan les màquines conquereixen una indústria progressivament produeixen una misèria crònica entre els operadors que han de competir. Probablement la visió que tenia era apocalíptica en relació a la indústria, que era una indústria naixent i que cada vegada anava més. Per tant, probablement aquí Marx no la va encertar massa. Sí que la va encertar en altres aspectes, com per exemple els drets dels treballadors en relació amb el progrés i el creixement d'aquestes indústries. Uh... Tot plegat comença amb la primera revolució industrial, la màquina de vapor, això significa transport molt més ràpid, màquines de tren, vaixells de vapor, per altra banda el món es fa més petit perquè les distàncies es cursen relativament en funció de l'època, uh, apareixen les fàbriques, normalment al costat del riu, i per tant comença un progrés econòmic i comença a haver-hi algun dret dels treballadors, algun, no gaires. I comencem a contaminar. La segona revolució industrial té dos protagonistes, el petroli i l'electricitat. El petroli i les dues coses, però sobretot el petroli des del punt de vista del transport, el que és evident és que encara fa més petita la terra. La fa més petita, hi ha més capacitat de transport, hi ha més capacitat de connexió i això, doncs, evidentment, facilita moltes coses. L'energia elèctrica reforça moltíssim la indústria, això és la nuclear que fa electricitat i contaminem més encara. O sigui, el planeta cada vegada el posem més en risc. En paral·lel, més drets dels treballadors. No tots els que caldrien, ni molt menys, però més drets dels treballadors. Finalment, la tercera revolució industrial, i aquí és on hi havia el dubte si la tercera o la quarta, per mi és la tercera, la quarta és diferent, és la societat de la informació i el coneixement. Internet arriba a les nostres vides per canviar moltes coses. Canvia els paradigmes de producció, canvia les relacions personals i socials i, per tant, des d'aquest punt de vista hi ha molts canvis en molts aspectes de la nostra vida. No vol dir això que elements com la pobresa se superin, al contrari. Encara hi ha injustícies al món, i injustícies que se saben més que abans. Per tant, aquest és un factor diferencial. Però, a més a més, eh, el que passa és que hi ha molta gent que no té consciència ben bé de què és internet. I aquesta gent acaba quedant fora, la, la famosa escletxa digital. Per tant, aquesta tercera revolució continua tenint mancances. I ara estem justament a la quarta, la quarta revolució industrial, que en definitiva eh, ens porta a aquest punt de disrupció, de tempesta perfecta que anem veient. Anem a analitzar algunes de les claus d'aquesta quarta revolució industrial. Per començar, les energies seran netes. L'energia eòlica, l'energia solar, etc. L'energia de fusió, especialment, com un element novedós i que pot trencar molts esquemes. Però només agafant l'energia eòlica, cal fer bé les coses. I per què vol dir que cal fer bé les coses? Per exemple, que a Alemanya, en un any, han produït més energia elèctrica a través dels molins de vent que a Espanya des del primer dia, des del primer molin de vent que van plantar fins ara. Això vol dir fer bé les coses, canviar alguns dels paradigmes que en aquests moments estan instal·lats especialment en els centres de decisió de poder. Per tant, energies netes, sostenibilitat ambiental. Nous materials, el grafè, la nanotecnologia, la roba intel·ligent, aquests nous materials tenen propietats que són absolutament sorprenents. La foto de baix és d'una sabata. Quina sabata més lletja? Bé, no us explico el que fa la sabata, no? Això ja comença a ser realitat. Per tant, els nous materials tindran una importància molt gran. El Big Data. El Big Data revoluciona el món de la publicitat, de la comunicació, sap més de nosaltres del que haguéssim pogut imaginar i en paral·lel, probablement, l'Open Data s'ha de plantejar seriosament que no es pot deixar tot en mans d'uns quants. Les dades, abans deien la informació és poder, no, no. La informació ara és a l'abast de tothom. El que és poder ara és el big data, són les dades. Per tant, aquest és un repte també permanent. La tecnologia quàntica. L'any 2017 diuen que serà el de la supremacia quàntica. Què vol dir això? Senzillament. És un nou sistema de càlcul, una nova manera de fer eh, les coses que ens permetran, entre altres coses, tenir ordinadors molt més potents. Els que tenim ara, que són potents, seran una ferralla al costat del que es podrà arribar a fer. Es podran dissenyar molècules. La comunicació, entesa com a comunicació entre tot, canviarà a ràpid i a millor. Per tant, aquest és un moment que també s'acosta. La intel·ligència artificial i la robòtica, amb tot el que això implica en les seves derivacions cap a la indústria. L'internet de les coses. Les coses dialoguen entre elles. Aquí tenim un disseny d'una cuina en la qual la nevera, quan s'estiguin a punt de caducar els iogurts, ens avisarà o, dirà, eh, que el iogurt està caducat, en el qual podrem precisar exactament la temperatura que volem que surti l'aigua, o podrem, pel mòbil, dir, m'hauries de fer uns ous ferrats per sopar. Eh, dir, home, això és ciència ficció, no, no, això ja comença a ser realitat. I això és l'internet de les coses amb una llar, però si això ho traslladem a la indústria, a la indústria clàssica, m'atreveixo a dir que les fàbriques, en el futur, o seran intel·ligents o no seran. Per tant, tot plegat ens porta a en aquesta situació perquè totes aquestes coses que he explicat no són flors diferents, flors que no fan estiu, no, no, ni són bolets que han sortit aïllats. Són coses que s'acaben interrelacionant. I quan els parlava de tempesta perfecta em referia exactament a això, la tempesta perfecta de que tot això està passant alhora. No? És clar, això són les claus que expliquen cap on va el món, però això ens presenta uns reptes, reptes que si no assolim no ho acabarem de fer bé del tot. Primer dels reptes, l'educació. La primera revolució pendent, urgent i que s'ha de fer ja és la revolució educativa. Ja no s'hi val a dir, tu ets de ciències o de lletres? Aquesta pregunta és estúpida avui. Han de canviar moltes coses en el món de l'educació i en alguns aspectes s'està fent prou bé. El segle XXI serà el segle de les dones. I què vol dir això? Més enllà de les reivindicacions feministes, que també hi ha dos elements que per mi són fonamentals. El primer, els conflictes no es resolen igual si els protagonistes són homes que són dones. I els conflictes resolts per dones són molt, es resolen molt millor. Per tant, s'ha de feminitzar la societat. S'ha de feminitzar en les seves formes i en la seva manera d'actuar. Segon, eh, uh, vivim en un món de connexió absolut. Els millennials famosos, és a dir, la canalla de 16 anys per avall, viuen permanentment connectats. Pràcticament viuen en un món paral·lel al nostre la connectivitat és femenina. Per tant, al segle XXI, el món que ve és el segle de les dones. I això ho hem de tenir molt present des de molts punts de vista, insisteixo, més enllà de les justes reivindicacions que fan les dones. El treball, aquest és un dels mons que canviarà més, que està canviant més. Per una part, abans parlàvem dels taxistes que desapareixeran. Hi haurà professions que s'hauran de reciclar absolutament. Per exemple, els arquitectes són una professió de futur, però en cap cas entesos com els hem entès fins ara. Les facultats d'arquitectura han d'ensenyar altres coses. O professions que encara no sabem que, que, que existiran. Fa només 4 o 5 anys tu deies un community manager i no sabies ben bé de què estaves parlant, no? I què van estudiar els community managers d'ara? És a dir, això encara passarà i passarà d'una manera més important. La gent treballarà més a casa, probablement treballarà menys gent i treballaran a casa. I si treballen a casa, quin conveni col·lectiu tindran? I si els convenis col·lectius no tenen sentit, què faran els sindicats? Quin serà el paper dels sindicats? I l'economia col·laborativa, per exemple, que és un element que està creixent d'una manera molt important i que forma part de l'ADN d'una certa capa social, per exemple, d'aquest país, què passarà amb tot això? Per tant, el món del treball canviarà radicalment. Aquest senyor és el senyor Josep Antón Acevillo, que és un dels que ha dissenyat Barcelona. Barcelona com a ciutat és una ciutat fantàstica. Doncs bé, aquest mateix senyor diu ens hem de preparar per una ciutat gairebé sense nens i amb molts vells. Fixeu-vos que, clar, ciutats amb gent gran només, què signifiquen? Ve una societat diferent i unes necessitats socials radicalment diferents. Per tant, haurem de reinventar tot el que són les polítiques socials. Probablement aquell, tornant a Marx, aquell somni daurat de l'estat del benestar s'ha de redefinir amb urgència i adaptat a les necessitats del segle XXI. Ens hem indignat molt en els darrers temps, efectivament. Stefan Hessel deia, indigneu-vos. Però Stefan Hessel, i això no ho he sentit gaire, també deia, comprometeu-vos. Està bé que ens indignem, però és millor que ens comprometem, a més a més. La capacitat de participar i de ser crítics també serà fonamental en el disseny d'aquesta societat que està arribant. Fixeu-vos, això ha estat una mica tota la reflexió sobre la disrupció, però m'agradaria traslladar-la al nostre país. I continuo sense parlar de política, insisteixo. Estic parlant de societat, encara que no us ho sembli. Parlo de la societat que estem vivint. Permeteu-me fer un ràpid repàs del que passa en aquest país. En primer lloc, encara que sembli que parlo de política, no en parlo. Parlo de la capacitat d'empoderament que tenim com a poble. Tant se val que sigui una manifestació de l'Iraq, les mobilitzacions de l'11 de setembre, la marató de TV3, som un poble que ens sabem organitzar, que sabem fer bé les coses en aquest sentit. Tenim una societat civil que no ens la mereixem. Exemples milers, d'aquesta mateixa casa on som, entitats esportives, entitats culturals, empresarials. Fa un any l'Eduard Ballori estava aquí mateix fent un test sobre les necessitats de l'educació. L'Eduard Ballori, que va fer una xerrada interessantíssima, us la recomano, fa un projecte nou que es diu Escola Nova 21, que es tracta de repensar l'escola del segle XXI. Doncs bé, 500 escoles ja s'hi han apuntat. Com és això, que 500 escoles ja s'han apuntat en un projecte innovador? Doncs perquè hi ha aquesta inquietud. La societat civil és un valor molt gran dels que tenim. L'economia, ens estem recuperant malgrat tot. Ja sé que encara hi ha gent que pateix, i molta gent, i aquí a Raus hem tingut un exemple recent, fa molt poc, però l'economia en la seva globalitat i a Catalunya, que anem una miqueta per endavant, malgrat les infraestructures que no tenim, etc etc, tot i que les que tenim són molt potents, s'està recuperant. L'escenari global, i hem de jugar un paper fonamental avui, per exemple, aquestes tres persones, Massaguer, Baselga, Esteller, són els cognoms que porta la lluita contra el càncer al món. I ahir llegia justament que sis investigadors del clínic formen part dels top 10 de la recerca biomèdica. I això és una manera de projectar-los en el món. Eh, no és només la, la medicina, la literatura, les empreses. Quantes empreses en aquests moments estan en el món exportant, però també implantant-se arreu. No? Per tant, aquest és un altre avantatge important que tenim. I fixeu-vos, abans parlàvem d'allò que serà característica d'aquesta revolució industrial. Doncs bé, Catalunya líder europeu en l'economia del Big Data. Catalunya empeny la revolució del grafè. Catalunya avança, és un dels punts neuràgics de càlcul en la te tecnologia quàntica. I, finalment, en l'energia de fusió també hi tenim un paper absolutament rellevant. Per tant, jo no sé si Marx es va equivocar o no. Marx, com totes les persones, va encertar moltes coses i es va equivocar en d'altres. L'única cosa que sé és que tenim una oportunitat històrica. Som protagonistes d'un canvi en la història. I això requereix dues coses. Primera, estimar-nos una mica més a nosaltres mateixos i segona ser valents. La disrupció, la tempesta perfecta, en definitiva, no és altra cosa que un moment de la història. i aquest ens ha tocat de viure'l. Poc podia pensar Marx que el segle XXI, el que estaria demanant al món precisament, és una revolució permanent.. <t 'ha>